Ens trobem al barri de Cal Segarra, això és municipi d'Olèrdola, al Penedès, i aquesta barriada consta de 3 parells de cases. Tenim just aquí darrere Cal Gran, tenim Cal Sec, després tenim Cal Jutge, tenim, a veure si me'n recordo de l'altre, Cal Pep, tenim Cal Arrufat i Cal Caio. Fins aquí tot bé, això encara és actual. Diuen que fa molt de temps una dona d'aquí, de la barriada, va caure malalta. Deien que tenia la mala cosa. Què és la mala cosa? Doncs es veu que és una mena de pes aquí al pit, de que quan t'estires al llit t'oprimeix de tal manera que no et deixa respirar. Podeu imaginar-vos qualsevol mena de somatització al voltant d'aquesta dona, però això és un altre tema, sí? Aquesta dona no podia respirar, va intentar fer tota mena de sortilegis perquè aquesta mala cosa marxés. Va deixar plats d'aigua beneïda fora de casa, va posar crespons a la finestra, fins i tot una Verge Maria, la cosa no marxava. Es va anar a confessar amb el rector de Sant Pere Molanta i el rector li va dir que no es preocupés, que ell per Pasqua aniria a casa i l'ajudaria. I així va ser. Als voltants de Pasqua, dia abans, dia després, diuen que el senyor rector es va presentar amb un bol d'aigua beneïda i un plat amb sal amb un ciri al mig. Van barrejar la sal amb l'aigua. I aleshores l'home va agafar el salpasser, que és com una mena de brotxa, sí? Va sucar-ho a l'aigua i va beneir la casa. Quines parts de la casa? El marc de les portes, les finestres i els corrals. I diuen que a partir d'aleshores, a partir del salpàs i espargir l'aigua sagrada beneïda amb el salpasser, aquella senyora es va curar. No sabem si va passar alguna cosa amb el mossèn o no, però en tot cas sapigueu que hi ha maneres de curar les coses més enllà de la medicina tradicional. I és que sí o sí, això també és el Penedès.